Vinga, Eric. El trofeu Marmota, que està patrocinat per Crèdit Andorrà, que l'organitza el Soldeu Esquí Club. És un supergegant per als nens de categoria 1-12. L'únic superg que fan aquests nens, encara són petits. La pista que m'ha agafat aquest any és l'Àliga. El traçat s'ha fet a la part de baix, completament a la part de baix de l'Àliga. I bueno, per diferents raons, no? Una per la neu i l'altra perquè no deixa de ser pista Copa del Món. I així els nens també poden dir, hem baixat una pista a Copa del Món fent un super set.